que no només interessa la part acadèmica, no? Sinó també el creixement de les persones. La presència propera des de la senzillesa. Aquest és l'autèntic estil de Maria, de la Bona Mare. I aquest és el que sento que ens defineix més. Aquest acompanyament des de la modèstia, des de la humilitat, de posar els infants i els joves en el centre. El respecte, sobretot, la proximitat, l'estar proper, la solidaritat, no? L'amor, l'estima, la senzillesa. La generositat i la solidaritat. La generositat i la solidaritat on tothom participa de poder ajudar els altres. Des de l'amor, des de l'acompanyament, des de la sensibilitat, des de l'acollida, des del respecte.